processos de temps, a donar resposta als joves, no al cap de 4 anys, sinó també en aquest sentit que també es necessita pel seu moment vital. Podeu escoltar una miqueta, en 2 minutets, el que ha passat aquesta tarda. Un mapatge és una eina, una metodologia de participació que el que ens permet és treballar in situ sobre el terreny una pregunta, una qüestió. A vegades la participació acostuma a ser xerrem i parlem i reflexionem, i en el cas del mapatge és veure sobre el terreny de què estem parlant. No acostuma a ser una cosa aïllada, sinó que és una eina o una metodologia que forma part d'una cosa més àmplia, sigui una consulta, sigui un procés participatiu, que també ens permet passar de la queixa a la proposta. Segurament la participació acostuma a estar molt centrada en la queixa, moltes vegades, de l'Ajuntament fa malament això, és que no ho saben fer bé, això està malament. Doncs, sobre el terreny, el mapeig el que ens permet és dir, val, això està malament, doncs què podem fer per millorar-ho? I passem de la queixa a la proposta, positivitzem l'espai i positivitzem el discurs també. A través d'un mapa, que és aquest, però es pot fer a través de llibretes, es pot fer a partir de diferents materials. I també dèiem que en un mapatge és important que participació o joventut o l'àrea que el faci no la faci sola, sinó que també impliquin altres àrees, com per exemple els tècnics de mobilitat o altres tècnics d'altres àrees de l'Ajuntament. Ha estat un taller molt vivencial i de cop i sota el grup que eren les certes les pors, les individualitats que veus d'un grup de gent que no es coneix, que a partir de les tècniques de teatre que ens han fet, de seguida veus com hem pogut treballar sentiments com la por, expressar la ràbia, expressar l'alegria, la ira, i veus com a poc amb aquestes tècniques és possible que sense adonar-te'n tot el grup es fa un, no? I es deixa anar i les vergonyes van desapareixent i tal. Hi ha nanos que expressen amb molta facilitat, de seguida identifiquen la ira o la por, però en canvi la simpatia, és una manera de poder deixar anar tot això i explorar-se i poder indagar amb el teu interior i poder expressar-te. Bàsicament el taller ha consistit en una explicació, a part de situar-nos, en una explicació de tot el procés que s'ha fet, que començava el mes de febrer d'aquest any amb uns tallers territorials, que continuava amb tallers sectorials. El moment actual és el de redacció del document, però a la part, diguéssim, on hem acabat participant tots plegats ha estat a partir del moment en què s'ha parlat dels Consells Locals de Joventut, discutint sobre models, sobre la importància dels joves no associats, de com recollir la seva opinió, etc. I per últim, també s'ha recollit una mica la necessitat, o que estaria bé, que hi hagués algun tipus de trobada, seminari, curs, el que sigui, sobre estratègies per arribar a aquests joves no associats. El que hem fet és un petit simulacre del que seria una sessió del taller d'empoderament YouthMe a través de la càmera de vídeo, i el que hem fet és una sessió que es diu foto aquí, foto allà, parlant sobre temes de salut des del punt de vista positiu. Llavors hem fet 3 vídeos d'un minut en el qual els grups havien d'explicar una història i defensar una història i explicar-la a la resta de companys. El que es pretenia una mica era que en aquest taller d'empoderament que feien, poder fer emergir factors protectors que ajudessin els joves a poder definir una mica més els seus itineraris vitals i el seu projecte de vida. Llavors, amb l'excusa de poder fer un documental participatiu, els joves treballen tota una sèrie de factors protectors per poder reconèixer quines són les seves capacitats, les seves habilitats i poder així millorar amb la seva inclusió social. Nosaltres avui hem jugat a un joc de rol que es diu Smile Urbo. Smile Urbo està creat per una associació que es diu Smile Mundo i és qui l'ha dinamitzat, la Rebeca i l'Alexandra. Amb aquest joc de rol el que es tracta és d'assumir cada persona un personatge diferent per treballar diferents temes, la cooperació, la negociació, la democràcia participativa. El que ens n'hem adonat és, i que hem pensat que també això pot ser interessant per treballar amb els joves,
és el tema aquest de la dificultat o de la dicotomia entre sumar per un guany col·lectiu o lluitar per un guany personal. Aquesta dicotomia entre el bé comú o l'objectiu o l'interès personal. Una altra cosa de les que ha sortit avui, que ara estava, era la dificultat de dir una cosa que no penses, el tema d'estar escoltant a tothom i anar treballant la paciència, tots aquests temes que penso que també val la pena reflexionar i treballar amb tothom, no només amb els joves.